començar a treballar i veure el món laboral, de com és tractar amb el client, els dubtes que cause, que, bueno, les preguntes i tot, pues, et fa, bueno, em fa el pes i m'agrada que m'aporti tot això. Aixeques i ja mires a veure si tens algun WhatsApp o qualsevol cosa. Després utilitzo molt també el FaceTime quan estic a Barcelona per parlar amb els meus pares. I l'aplicació que utilitzo més és l'Instagram. Penjo fotos i res més. No, bueno, històries, bueno, que se diuen els penjar històries i ja està. Jo marxava, tenia que trucar o des d'una cabina o des de la família perquè no tenies, i ara qualsevol moment fas FaceTime i el veus en directe. Llavors, clar, és aquest apropament que necessites quan a vegades, bueno, jo per lo menos estic sola a Barcelona i visc sola, i és el moment aquest de veure la teva mare, el teu pare, la teva germana o la teva parella. El que sobretot m'agrada és el tema CAD/CAM, perquè jo abans vaig fer disseny, i clar, el CAD/CAM és la nova tecnologia de, bueno, per fer el que són implants o carilles o corones amb el tema de disseny. O sigui, tu ho dissenyes per internet, després ho passes amb una màquina 3D, i m'agradaria ser bastant pionera en aquest tema aquí a Andorra.